Atenció, tens un pis turístic de temporada o lloguer d'habitacions? Això t'interessa molt, perquè a partir de l'1 de juliol és obligatori que tinguis el número de registre únic per poder anunciar aquest tipus d'habitatges a qualsevol plataforma online per la qual et permeti fer contracte i pagament online. O sigui, anunciar-ho a plataformes com Airbnb, Booking, Expedia. Sense aquest registre no ho pots anunciar a aquestes plataformes. Això s'haurà d'anar renovant anualment. Aquest número de registre únic l'emet el registre de la propietat. I si no el tens i anuncies a aquestes plataformes, pots arribar a tenir sancions de fins a $500.000 d'euros. Sí, has sentit bé, $500.000 d'euros. Dades ràpides. A final del 2024 hi havia 370.000 habitatges turístics a tot l'estat. D'aquests s'han presentat per obtenir el nombre de registre únic només 215.000. I a dia 1 de juliol que ha entrat l'obligació, només 94.000 han obtingut aquest nombre de registre únic. Pel que el resultat és que a dia d'avui només el 25% poden seguir operant legalment en aquestes plataformes. I un 75% dels presentats queden fora de joc. Gestionar un habitatge turístic també s'està tornant cada cop més complicat. Si vols que t'ajudem a gestionar-lo, contacta'ns i